La apuesta del Partido Popular es una apuesta cultural y un turismo de calidad. No podemos vivir de espaldas a la playa y siendo la cola del Garraf, como lo hemos sido hasta ahora. Entonces, impulsamos, pues, sobre todo, muchísimo la cultura. Como todos sabéis, lo que se ha aprobado desde el Parlamento hay instancias nuestras. Entonces, esa zona que se libere de la térmica, nosotros tenemos un proyecto de ciudad universitaria. Está claro que podríamos trabajar a partir del Pla General per intentar generar una zona industrial on es pogués doncs atraure empreses i indústries cap al municipi i a més doncs impulsar polítiques una mica que ajudin a la gent a trobar feina, ja siguin cursos, tallers, impulsar també el SOL, que el Servei d'Orientació Laboral a Cubelles, i donar-lo a conèixer i que arribi tots els ciutadans. He tirat cap endavant el Pla General de tal manera que se desenvolupin espais per poder fer que vinguin cap a nosaltres empreses i poder donar treball a la nostra gent. Està claríssim que passen primerament per gestionar i fer fàcil la gestió municipal i impulsar la comarca i el poble, no? I a partir d'aquí doncs, assolir doncs, aquest comerç de qualitat, aquesta marca pròpia, i treballar-hi per aconseguir doncs, aquests ingressos que tant ens manquen. En una situació de crisi com l'actual hem de buscar fórmules de foment del nostre comerç propi, que dins d'una manca sostenible afavoreixi a totes les botigues, comerços i el turisme com a punt fort de la nostra vila. No? I com a novetat, doncs, donar suport als innovadors empresaris, que siguin joves o grans, donar-los fort suport. Doncs primer de tot haurem de promocionar molt el comerç local, promocionar el turisme i ajudar i incentivar empreses perquè s'instal·lin al nostre municipi i així doncs puguem reactivar un altre cop l'economia a Cubelles. Tindríem que potenciar tant el comerç com la indústria i per això podríem utilitzar una miqueta l'oportunitat que ens brinda el que és el turisme, no? Sobretot ara de cara al port esportiu i altres iniciatives que ens podríem fer que el poble doncs, potenciés el turisme.